Si ja estan els últims detalls, en primer moment donar-vos la benvinguda a tots, a Gisela, Alba, a Javi García Paños com a president, a la Junta, que hem obert quasi tota el complet, a representants, a membres d'altres comissions, Fallida Major d'altres comissions, a Eva, a Laura i a Rafa de la nostra comissió i a tots els companys que heu volgut vindre avui en aquest dia important de la presentació del llibret explicatiu de la nostra falla. En primer lloc, el que volíem parlar és el perquè d'aquest llibret. Feia temps que volíem fer realment un llibret explicatiu i que realment fos un llibret explicatiu de la falla. Moltes vegades sabeu que el tema que du la falla és difícil de plasmar en un llibret, però enguany l'artista Paco Roca ens ha donat molt de xoc per a que poguem parlar de la falla al mateix temps que podem estar parlant de temes que ens agradaven molt i que volíem que estiguessin molt relacionats. Tant la falla major com la falla infantil està molt relacionat el tema del llibret amb els temes que tractem en ell. Així, per exemple, estem parlant del 13 Rue del Percebe amb una relació amb el 13 Rue de Sant Jordi, hem fet una xicoteta similitud amb això, i relacionant tot el món de Tintín. I per què anem a parlar d'això? Perquè es va donar una sèrie de casualitats que inclús influeixen amb el dia d'avui, com són que l'any 1964 es va fer el rodatge de la pel·lícula de Tintín a Xàtiva. I l'any passat, quan estaven confeccionant, quan començar a confeccionar el llibret, donava la casualitat de que feia 50 anys que es va donar aquesta data. Aquest fet, avui, per volta no se li dona la importància que en aquell moment l'època va tindre, la influència que va tindre a Xàtiva. Parlant amb gent que, quan estàvem parlant de la confecció del llibret, ens deien que els xiquets van deixar d'anar al col·le, va ser un parell, 3-4 dies de rodatge, els xiquets van deixar d'anar al col·le, les tendes van tancar, tot era per anar a veure el rodatge d'aquesta pel·lícula amb Tintín, amb tots els seus personatges. I després, com veieu, aquesta és una de les parts, aquesta és una de les falles, i l'altra part és la del 13 Rue del Percebe, i la casualitat a la que fèiem al·lusió és que precisament un dia 6 de març, tal dia com avui, l'any 1961, es va presentar el 13 Rue del Percebe a la societat per el seu artista Francisco Ibáñez. Aleshores, per això també volíem que fos avui la presentació d'aquest llibret un poquet en homenatge a aquest que es donava. Després, Andrea vos parlarà un poquet més dels aspectes tècnics del llibret, un poquet de l'estructura i tot això. Agrair també, en primer lloc, a l'equip que hem format per a poder fer el llibret, Xavi Pérez, Marta Soro, Andrea i jo mateix, que hem estat en col·laboració per a poder dur a terme aquest llibret que avui teniu així davant. En segon lloc, agraïments molt especials a tots els que han col·laborat amb nosaltres. Agustín Garzó, en primer lloc, amb un article sobre Tintín. Hem d'afegir que Agustín també s'ha implicat molt amb aquesta temàtica, li ha agradat molt i ens ha facilitat una sèrie de fotografies molt interessants sobre el rodatge de la pel·lícula d'aquell moment. Després a Pepe Sánchez, que avui tenim així, volem agrair la seva presència. També ens ha fet un article sobre la placeta Sant Jordi a l'any 1947, però relacionant tot el que estem parlant de que el llibret l'hem fet molt adaptat a la nostra placeta.
la relació que té el 13 Rue del Percebe amb el 13 Rue de Sant Jordi. Altres col·laboradors que ja són de la casa, com Andrea, amb els seus 2 articles, un introductori del que va al llibret i un altre amb el que és la sàtira i la censura que duen les falles. Guillermo, amb el 13 Rue de Sant Jordi, Marta Soro, el nostre còmic particular, la nostra falla, Lorena, que li fa un homenatge a la seva neboda, Laura, i finalment Vicent Bolenges, que també li fa un homenatge a un amic, una persona que estava a la comissió, que és Vicente. I finalment donar també les gràcies a les empreses col·laboradores que sense elles moltes d'aquestes coses no podrien dur-se a terme. Enguany tenim 48 publicitats en total, de les quals tenim 14 publicitats noves. Agrair l'esforç de tota la comissió perquè se puguen fer totes aquestes publicitats en temps tan difícils com els que estem vivint, i especialment a les publicitats de Segura del Lago, o Carmi o la Caixa Ontenient, que formen part de la portada i la contraportada del llibret. I ja per la nova part, simplement és passar-li la paraula a Andrea per a que parli dels aspectes tècnics. Bé, moltes gràcies a tots per la vostra assistència en aquesta nit tan important per a nosaltres, perquè aquest llibre és una càrrega d'il·lusió i esforç, i bé, com es sol dir, som una comissió menuda, però ens agrada fer coses grans. Entonces, crec que aquest llibre és una prova d'això. Soc Andrea de Elegido, soc dissenyadora gràfica i duc 5 anys al càrrec del llibret de la meva comissió. Començaré parlant-vos de la portada. La portada, el que jo volia o pretenia era que fos una clara introducció a lo que era el tema principal del llibret. He fugit de tots els cànons establerts fins ara de qualsevol llibret faller i no he parlat de res relacionat amb el món de les falles. Per això he ficat les taronges blaves de Tintín i una clara al·lusió al món del còmic a través de la tipografia. Després, per el format que he utilitzat és un A4. Anteriorment havia utilitzat A5, que és un tamany més menut, que és mig folio, tant en horitzontal com en vertical, A4 en horitzontal, però finalment el format que millor funciona per a la gent és el A4. Entonces me vaig decidir per ell. Després, les tipografies utilitzades a l'interior del llibret són Badaboom, Masket Marvel i Yester. I els títols van a una grandària de 16 punts i el cos a una grandària de 12. Per el número de pàgines són 68 pàgines sense comptar publicitats, que podem trobar-les al fi del llibret. Per l'estructura l'he dividit en les salutacions al principi, calendari faller, on he introduït també fotos de la nostra comissió. Després va l'apartat de les falleres majors i president infantil. Fins ara ho havia fet per separar les fotografies dels representants i per una altra banda un espai més íntim dels nostres representants on poder conèixer-los. Enguany he ficat aquest espai més íntim de cadascú darrere de cada fotografia perquè quedi tot més recollit. Després ve el monument i les crítiques, també tot junt. Després hi ha comissió major i infantil amb fotos dels nostres més menuts. Després recompensa i guardons, i vull donar públicament l'enhorabona a Inés. I després hi ha fotografies en record del passat exercici i articles literaris. Pel que fa a l'aspecte del disseny pur i dur del llibret, he volgut realitzar, com bé ha dit,
Perdón, com ha dit José Luis, he volgut pegar una ullada al passat perquè el tema de Tintín i de Ruedas Percebe, per lo de Tintín, la veritat és que he ficat fotografies fotogrames de la pel·lícula als racons del nostre barri. Entonces, el que pretenia amb això és que la gent, sobretot la gent de la nostra comissió que llegirà el llibre, la majoria som gent d'este barri, si no vivim al barri hem tingut algú que hagi viscut a este barri. Entonces el que volia era que la gent es clavara dins del llibre i fora capaç de recordar anècdotes, de recordar risses, de recordar inclús aquest moment o gent que havia participat en la pròpia pel·lícula. I després també l'altre tema, que és el Tretxerro de Sant Jordi. En cada macrovinyeta que he ficat al llibret he canviat el diàleg, de manera que no és el diàleg original, sinó que són anècdotes de la nostra comissió i de persones que estan o han estat entre nosaltres. Entonces, el que jo volia era d'aquest llibre, per el tema del disseny, era que la persona que agarrara aquest llibret se sentira part d'ell. O sigui, que el llibre de la nostra comissió fora nostre, de cadascú dels que formem aquesta comissió. Entonces, jo crec que el resultat ha sigut prou satisfactori. Jo, com a dissenyadora gràfica, estic molt contenta i poc més, no? Res més. Repetint-me un poc, agraïm la vostra presència en un acte tan important